coses de la nostra història, de les nostres tradicions, com també, i diuen que té una reminiscència així en ells, la carxofa de Silla i les antiquíssimes danses dels porrots de Silla. Ahí vam estar el dissabte passat. Ambient de festa per els carrers de Silla i la dansa més característica, els porrots, que és la dansa més antiga que res de la Comunitat Valenciana, no? Així és, bueno, de fet els orígens exactes no se coneixen. Es pensa que per la indumentària que portem és d'una època preromànica, però tampoc està clar. Una dansa que va estar a punt de desaparèixer allà per els anys 70, però que gràcies a la gent s'ha recuperat de l'entusiasme. Així és. Nosaltres quan començàrem teníem tots entre 12 i 14 anys i en aquell moment va ser un moment crític de la dansa, però bueno, agarrarem el testic i de fet ara ja estem ballant en total 4 grups. 4 grups, i també la integració de la dona, perquè crec que quasi n'hi ha tants dones com homes. Així és, de fet, n'hi ha un grup específicament que són soles dones, però també nosaltres balla alguna dona, vull dir que ara ja estem tots barrejats. La característica a l'hora de ballar, els passos, els moviments. Sobretot una dansa amb molta firmesa. És una dansa molt dinàmica, però al mateix temps amb molta firmesa. És el que li dona la vistositat que té la dansa esporrot. Bueno, i tu què vas? Replegant diners de la gent? Se rejunten tots els diners de totes les confradies, de tots els porrots, els juntem perquè quedem un dia de bous i anem de dinar. Els més joves que s'han incorporat, quant temps ha costat aprendre la dansa d'esporrot? Home, poquet temps, una setmaneta per ahí. Ja una està. setmaneta? Sí. Solament? Solament. Però és molt difícil o no? Prou, però s'aprèn enseguida. Bueno, i això què va, per colla d'amics? No, nosaltres som de la falla, després estan en l'Ajuntament. Donant-li molta més força al esporrot i recuperar, per exemple, la muixaranga amb gent de Silla. Sí. Estem tota la vida en esporroig, perquè esporroig ha sigut, és una dansa molt antiga, que així no ha hagut que recuperar-la ni res, simplement continuar-la i ja està. I ara, des de fa 6 anys per aquí, hem incorporat la muixaranga, que ja se feia a la Proveso de Silla, i en un bon resultat. Segons consta als arxius, la muixeranga a Silla es va ballar amb certesa al llarg dels segles XVIII i XIX. Sembla ser que la seva execució anava molt vinculada a l'ancestral ball dels porrots de Silla, que van seguits de balls com els dels nanos i gegants, la dansa de la magrana, la dansa de la moma, el ball dels arquets i el ball de les cintes. Les festes són un gran reclam turístic, no? I totes les nostres arrels i tota la nostra base cultural és una de les bases turístiques més importants de la nostra comunitat i de la província de València. És un dia molt entranyable per a tots els veïns i veïnes de Silla. És un dia en el que tot aquell que ha mogut de la nostra població torna a casa a disfrutar un dia tan entranyable en família i disfrutar dels amics que feia molt de temps que no se veien. A mi m'han dit que vostè ha participat algun any en els porrots. Sí, en els porrots, soc hostaler del Santíssim Crist de Silla. La gent del PIFA en aquest moment ne porten 65. Però que ja porten prou anys, no? Sí, ja portem molts anys, ja ne portem de 15 a 17 anys. El ser camarera del Crist és una cosa que se te queda en el cor i ho dus sempre damunt. Que bonico, que bonico. És una il·lusió tremenda. I te fa il·lusió participar? Moltíssima, molta il·lusió. Jo tinc 2 filles i si no passa res també seran cambreres del Crist. Don Juan Cotinos fa més processons que en faig jo, perquè vostè quasi tots els pobles estan en el seu dia gran. Bueno, sos tindre amics en molts pobles i, clar, lògicament t'inviten a la festa. I jo disfrute d'estar en els amics i estar a les festes, en les nostres tradicions, en els nostres costums. I avui és una festa que se celebra en molts pobles, la transfiguració del Senyor se celebra en cents i cents del poble. Com m'agrada a mi
Enteja i mantellina, que guapes que estan. Fem 50 anys. Però vostè no diga els anys perquè està molt jove. Si lo bonico és això, aplegaràs. I ara estan les de 25 i tenim una de 75 anys. Aquesta tradició no ha canviat gens. Les camareres del Cristo són les camareres que estan tot l'any, que són les que es fan càrrec de la capella. I recorda moments de quan va ser clavarissa fa 50 anys? Ja ho crec, ho passàrem molt bé i anàvem totes les setmanes a netejar la iglesia perquè són camareres per servir al Cristo. La moixeranga de Silla va donar pas a la processó del Crist i en arribar de nou les andes del Crist a la porta de la parròquia dels Àngels va tindre lloc l'acte de la interpretació del motet d'en Rigoberto Cortina, Glòria a Déu en les altures, més conegut per la carxofa. Que moment més bonico, però l'has fet de meravella primer jo, enhorabona, Gràcies, moltes gràcies. És el segon any i té un bon mestre, perquè son pare ha dirigit tot, son pare va ser escolar de la Mare de Déu de Desamparat, però jo imagino que deu de ser difícil estar dirigint i veure a la teua filla Ida. Ha sigut molt emocionant, ha sigut difícil per veure els nervis que tenia, però ho ha fet superbé, ho ha fet molt bé, molt bé. Què has sentit quan s'ha obert la carxofa i has vist al Crist i a milers de persones complir esta plaça? Super emocionant. Hi ha molta devoció en Silla? Molta, molta. Sí. Moltíssima. Moltíssima. Amb nosaltres ja va ser la nostra bisabuela, va ser la nostra abuela, la nostra mare i ara faltàvem nosaltres. També. Tota la família. Quarta generació de camareres som. Que meravella, que meravella. I com es manté la fe, les tradicions, els balls en Silla.